Han existit mai les bruixes? Al Pirineu de Lleida sí, i va ser un dels principals epicentres de la cacera de bruixes a Europa. Ara un llibre i una exposició ho expliquen i desfan també alguns tòpics sobre qui eren aquestes dones. Doncs aquest és el lloc on hi havia la font. La font aquesta que ens diuen les padrines, que les feien passar amb els dits creuats perquè hi havia una bruixa al costat de la font, en una casa que feia cantonada i que llavors els feia molta por passar per allí i s'havien de protegir. Parlen de la Matxets, una veïna de Balaguer a qui a mitjans del segle XX van acusar de bruixa. Aquesta és una de les històries que recopila el llibre Se'n parlava i n'hi havia, sobre la presència de bruixes i la persecució que van patir al Pirineu i a les Terres de Ponent des del segle XV. 10 anys d'investigació que han servit per trencar certs tòpics sobre aquestes dones considerades malignes. La senyora que sabia llegir, la senyora que va desafiar els seus familiars reclamant una herència quan ella es va quedar viuda. Són dones que el seu comportament es situa molt allunyat de l'ideal de comportament femení. Una altra de les conclusions que presenta l'estudi és que les dones acusades de bruixeria a Catalunya eren perseguides per tribunals civils i no per tribunals eclesiàstics, tal com es creia fins ara. Quan la Inquisició arribava, moltes vegades era per a frenar tota aquesta voràgine exterminadora que hi havia durant els segles XVI, XVII i XVIII. Per exemple, l'exemple el tenim en què moltes vegades el que feia era obligar les dones, les condemnava a exili i era una manera de salvar-les dels seus propis veïns. Així es pot comprovar en l'exposició itinerant que complementa el llibre. S'hi pot veure un facsímil de la primera llei europea contra el crim de bruixeria datada a les Valls d'Àneu el 1424, objectes utilitzats per protegir-se com cremalls i amulets, o es poden sentir els testimonis que han viscut de primera mà les fetilleries. Marina Solà, TV3, Balaguer.